Escudella de Nadal. Els catalans per Nadal mengem escudella i carn d'olla. I és una escudella una mica especial. Especial perquè té de tot i força. Cada casa hi posa ingredients diferents. N'hi ha alguns que segur que no fallen mai. Nosaltres el fem tal com hem après a fer-lo a casa. Començo amb la pilota. La pilota la faig amb 350 grams de carn de porc i 150 de carn de vedella i una mica de cansalada ibèrica, l'all i el julivert, ou i pa mullat per nivell. Tinc també uns ossos d'espinada, cansalada de coll, costella salada, botifarra negra, ossos de pernil, que en tinc de salats i sense salar, un tros de pernil, peu de porc i orella de porc, ossos de vedella, un bon tros de carn de vedella i un tros de costella també. I llavors tenim també pollastre, un bon pollastre de pagès i una mica de gallina i una mica de gall d'indi. Les verdures no hi poden faltar: el nap, la xirivia, la col d'hivern, unes quantes pastanagues, api, porro, un bon grapat de cigrons, uns 400 grams de cigrons i 3 o 4 patates. Uns 12 litres d'aigua. De moment està freda, he engegat el foc, però ja hi començo a posar totes les carns, o pràcticament totes. Hi tiro la costella, hi tiro els ossos d'espinada, hi tiraré també els ossos de pernil, hi poso el pernil, el peu de porc, l'orella i també la vedella. El pollastre m'esperaré a que ja hagi arrencat el bull, l'aigua. No hi he posat sal perquè ho aniré provant com està i ho aniré rectificant, perquè com que ja hi ha ossos salats i tot plegat, doncs no ens passéssim ara amb la sal. Els ossos que hem posat estan a punt d'arrencar el bull i el que faig ara és començar a treure les impureses que han anat deixant anar i així doncs quedarà un caldo més net. I ara que els ossos ja han arrencat el bull, hi tiraré el pollastre, la gallina i totes les verdures. I ara això ho tindré bullint un parell d'horetes abans d'afegir-hi la carn d'olla. La verdura l'he netejat i l'he anat posant en bossetes d'aquestes de roba per bullir, perquè és molt més fàcil després recuperar-les i poder que ens quedi tot endreçadet i fer una carn d'olla ben maca. L'escudella porta 2 hores llargues bullint i ara ja és el moment d'afegir-hi la pilota i la cansalada. La pilota la passem una mica per farina blanca cap a dintre. I ara això ho deixarem una mitja hora que segueixi bullint tot junt. I els talls de cansalada també els hi poso. La botifarra negra m'esperaré encara fins a l'últim moment. Que la posaré juntament amb els cigrons també. 10 minutets, perquè no s'han de fer més. Els cigrons ja són cuits, simplement que agafin el gustet de l'escudella. I aquí ho tenim. Han passat 10 minuts, trec la botifarra i trec també els cigrons. I ara ja tancaré el foc
i començaré a anar traient tots els trossos de carn, els ossos. Un cop l'escudella ha bullit ja 3 hores llargues, hem anat traient les verdures a poc, les he posat en una safata, les carns també, he separat una mica els ossos i he deixat només la carn, que ens menjarem per la carn d'olla. I tota l'escudella l'hem colat i l'he posat a la pica amb aigua freda i gel per abatre-la, perquè baixi molt ràpidament de temperatura i evitar així que se'ns formin cap mena de gèrmens i que se'ns faci dolenta. I arriba el dia de Nadal, finalment. He posat a escalfar la carn d'olla, que ahir vaig separar. Jo ho faig en una olla amb aigua, que vagi bullint i que es vagi escalfant i es vagi mantenint calent. I per un altre cantó tinc el caldo, l'escudella, ja bullint i tiraré els galets. A mi m'agraden aquests grossos perquè fan molta festa, fan Nadal. Aquests han de bullir 16 minuts. O sigui que a partir d'ara començaré a comptar els 16 minuts. I ara sí que ja tenim la nostra escudella de Nadal a punt per menjar. El plat amb els galets, la carn d'olla en un altre plat. Molt bon Nadal i bon profit!